som un país invadit per la força de les armes. Per què ara és l'hora? Perquè és l'hora que et deixin de robar. Molt bé, gràcies. I, escolta, per què ara és l'hora? Perquè algun dia havia de ser l'hora. Perquè ara és l'hora, portem 300 anys esperant. Hola, on aneu? Bueno, la via lliure. Molt bé, escolta, per què ara és l'hora? Perquè no ens han deixat abans. Molt bé, gràcies, endavant, gràcies. Ara és l'hora d'un nou començament, una nova arrencada, des de zero, per canviar-ho tot. Per defensar la nostra cultura i que no ens fotin els calés. Perfecte, gràcies. Adéu. Portem massa anys en què ens estan asfixiant de l'Espanya que no ens estima. Ja és hora, és que tenim poc temps. Jo que en tinc 71 i en tinc poc temps. Ara és l'hora! Molt bé, per què ara és l'hora? Perquè ja n'hi ha prou, que ja és l'hora, fa molt de temps que tenia que haver sigut l'hora, ho entens? Sí. O sigui que... Sí. Molt bé, gràcies. Adéu, adéu. Perquè ara és el moment on estem més a prop que mai. Perquè ara és l'hora de canviar, de ser lliures. Sí, ara és l'hora. Punteros. Evidentment, ara és l'hora, ara o mai. Ara és l'hora, Molt bé, escolta, per què ara és l'hora? perquè ara ja tenim la independència ja. Vinga, molt bé. Moltes gràcies. Adéu, adéu. Perquè vull que el meu fill creixi en Catalunya lliure. És català, jo sóc polonès, sóc polac. No podem esperar més. Manifestacions i 4 anys fent protestes ja... Estem lluitant molt. Molt bé, perfecte. Que passeu una bona tarda. Adéu, gràcies, bona tarda. Perquè ara és l'hora de la justícia social. Perquè ja hem esperat massa. Molt bé, perfecte. Gràcies. Per què ara és l'hora? Perquè estem cansats d'estar cansats. Perfecte, gràcies. Adéu, gràcies. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, tu creus que ara és l'hora? I tant que crec que ara és l'hora. Molt bé, escolta, per què ara és l'hora? Doncs mira, pel meu germà que fa poc temps que ens ha deixat i per molta més gent que no hi és, ara és l'hora. Perfecte, molt bé, gràcies. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu. Visca la terra. Hola, ¿qué tal? Buena tarde. Escolta, una pregunta. ¿Tú crees que ahora es l'hora? Hombre, ya toca, ya está bien, llevamos mucho tiempo aguantando y bajo la represión hay que tirar para adelante ya. Estamos cansados, el pueblo español ya nos tome el pelo. Hay que tirar hasta el final y ya está. Y como no nos dan soluciones, no nos dan una hacienda propia, pues hay que tirar hasta el final. Y ya está, hay que luchar hasta el final. Visca Catalunya, visca lliure. Molt bé, gràcies, moltes gràcies. Per què ara és l'hora? Perquè ja n'estem tips i ens sembla que ja ens toca d'una vegada que puguem aconseguir el que busquem. Molt bé, gràcies. Molt bé, perfecte, gràcies. Bona diada. Què ha de ser ara? Perquè mira, tot això... Més gent d'altres. Com sempre, vull dir que hem d'aprofitar aquesta generació. Jo vull deixar de ser independentista. Com diu el... Qui ho diu? Jo vull deixar de ser independentista. Volem deixar de ser independentistes. Correcte, per què? Perquè estem fins als collons ja. Molt bé, ok, gràcies. Que passeu bona diada. Gràcies. Igualment. Adéu. Com et dius? Alma. Escolta, tu creus que ara és l'hora? I tant. Per què? Per què ara és l'hora? Hem tardat moltíssim ja. Ara és l'hora. Molt bé, estàs de voluntària? Sí. Perfecte, gràcies. De res. Gràcies, bona diada. Independència! Perquè ara és l'hora d'aconseguir el que hem somiat tant de temps, fa 4 anys que estem demanant massivament i tot el poble, o una part molt important del poble, ho està reclamant. Per què ara és l'hora? Perquè ens ho mereixem! Gràcies, bona diada. Independència! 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 Hola, bona tarda. Escolteu, vosaltres creieu que ara és l'hora? Sí!
I per què ara és l'hora? Perquè Molt bé, gràcies. Bona diada. Independència! Independència! Escolteu, vosaltres creieu que ara és l'hora? Sí. Molt bé. Perquè ja toca. Ja toca. Sí, ja n'hi ha prou. Perfecte, gràcies, bona diada. Adéu. Adéu. És l'hora. Ja portem 300 anys esperant i ja va ser hora de que comencem a fer alguna cosa de profit a aquest país. Molt bé, gràcies, gràcies. Bona diada. Perquè ja som grans, ja ens podem emancipar de casa. Hem de marxar com sigui, ja. Bona tarda. Bona tarda! Escolta, tu creus que ara és l'hora? Perquè sí, òbviament, perquè no ha sigut abans l'hora, aquesta és la qüestió. I som un poble, ens sentim com a tal, doncs sí, ara és l'hora. Molt bé, què estàs fent aquí avui? Tocar, Sí? tocar una miqueta, fer soroll, Aviam, que aviam. se'ns escolti. Aviam. Vilafranca del Penedès. A fer castell. Exactament. Escolta, tu creus que ara és l'hora? Jo no he cregut que ara sigui l'hora, sempre és l'hora. Sobretot quan hi ha un sentiment tan arrelat i tan fort que el sentiment és imparable. Les veritats es poden manipular, els sentiments mai. Molt bé, gràcies. Bona diada, bon castell. Beautiful world.